És moment de quedar-se a casa. Per això, cada dia hem preparat per a tu una nova proposta. Cultural, esportiva, d'oci, t'animes? Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa, a la cua sumida contra Covid-19. Thank you.
Yeah.
Vale, marcha. Thank you.
yo. Tres, dos, uno, izquierda, delante, al lado, y atrás. Siempre pasando por el medio. Vamos,
Ever loved by you, how to read
Som inte skäms för något som är sig själv.